començarem a fer una ronda de preguntes relativament ràpides i començarem, Anna, abans ha sigut l'última, doncs ara seràs la primera. Però controlada. Que tela, em portaré bé. Anna, què vol aconseguir l'Estat amb la judicialització del procés? Aconseguirà l'objectiu? No. No, però què vol aconseguir? Com que no vol agafar de cara el problema que és polític, perquè seria reconèixer que hi ha una sobirania i seria reconèixer la seva feblesa, perquè ells tot ho mesuren de la mateixa manera. Si dialogues amb aquests que són uns sediciosos, ets feble, per tant els has de matxacar, no hi has de parlar. I aleshores què utilitza? La llei, la seva llei i la seva interpretació de la llei, perquè hi ha juristes que diuen que dintre de la Constitució, sense modificar-la, si hi hagués voluntat política, es podria fer un referèndum. I jo crec que és cert, però no volen. Per tant, què volen? Atemorir una part, atemorir uns quants. Per això han començat per la mesa i no han començat pels portaveus o els grups parlamentaris. Per això han començat per algunes persones del govern, no per tot el govern. Per això han començat per algun regidor o regidora, atemorir-lo, no amb tots els regidors i regidores. Per tant, ells van així, però no se'n sortiran, perquè són molts i, com dic, aquesta és una cursa de relleus. Creiem que ningú ha de pagar per això, perquè el que estem fent no és res, no és cap delicte, la Carme no fa cap delicte, el Lluís no fa cap delicte, la Ramona no fa cap delicte, jo no faig cap delicte, en Puigdemont no fa cap delicte, no, la Meritxell Borràs no fa cap delicte, el Junqueras no fa cap delicte, no, fent el que fem al Parlament, i fora tampoc. Tampoc! Aleshores, no. Aleshores, quin problema hi ha d'haver? Bé, si no hauria de passar res, però si passa, hi haurà algú que ocuparà el nostre lloc i ja està, i ja està, si és que l'ha d'ocupar. I si no l'ha d'ocupar perquè nosaltres continuem, doncs continuem. El que la gent vulgui i el que en moment decideixi, perquè aquesta és una cursa de relleus i ja està, i no passa res. Per tant, no se'n sortiran. No us espanteu, veureu jutges, veureu cues, veureu gent cridant a les portes del TCJ, no passa res. Com més siguem a les portes del TCJ, més es pensaran que, hosti, que el suflé, que diuen que fa anys que baixa, no ha baixat, però bueno, ja està. Maca, la propera... És que cronometrem. La propera pregunta va per tu. Els comuns ens diuen que el referèndum és una mobilització, PP i Ciutadans diuen que és un acte il·legal, PSC, alguns alcaldes hi col·laboren, però per una altra banda ens diuen que és il·legal, Junts pel Sí i la CUP veuen un referèndum amb garanties. Quin creus que serà el paper que acabaran jugant tots junts el dia 1 d'octubre? Bé, ja us he dit, és a dir, primer de tot, el referèndum que vam fer per l'Estatut, quines garanties tenia? Si el resultat no va servir de res, si el Tribunal Constitucional el va modificar i tocar i reduir i ens el va tornar? Cap. És a dir, aquell referèndum sí que no tenia garanties. L'estatut que tenim en aquest moment, com he dit abans, és un estatut imposat pel Tribunal Constitucional i que nosaltres no hem votat. Per tant, segur que nosaltres el farem millor, aquell referèndum, perquè aquell referèndum sí que serà vinculant i no el tocarà ningú, perquè ja no els hi deixarem tocar. Per tant, aquesta és una. Què faran la resta? Mireu, jo he estat 15 anys militant al Partit Socialista de Catalunya i tinc molts i molts i molts amics i hi ha moltíssima gent que m'estimo. I per tant, no és ara el moment de criticar ningú, que facin el que vulguin i que van passar dels 52 diputats amb en Pasqual Maragall a 16 ara amb l'Iceta, per tant, allà ells. El que sí és que us he de dir que estic molt trista i em fa mal. Dol moltíssim que després de 15 anys de treballar i de treballar amb moltes persones i de buscar les millors idees perquè aquest país se n'en sortís amb idees socialistes, cada cop i volta aquest partit s'hagi convertit en això tan residual, que sabeu què hem fet, no? No hem fet com Esquerra Republicana, que han anat passant el relleu perquè han vist que la societat canviava i que la gent canviava, sinó que el que hem fet és agafar el relleu, posar-se'l a la butxaca i trencar-lo. I per tant, no permeten que ningú continuï el que van començar els nostres verdaderament referents. Jo dic moltes vegades, i a vegades em renyen molt, però aquesta gent, aquests de la gent del Partit Socialista de Catalunya, a qui aprecio i a qui espero que els vagi molt bé la vida, ens han robat les sigles. Som nosaltres, els socialistes, hereus
de tota aquella gent progressista, de tota aquella gent que et vol decidir, tota aquella gent que deixa la llibertat primer. Mireu-vos-ho, escolteu campalans, escolteu a totes les persones que van venir abans que nosaltres, el verdaderament sentiment socialista. Però bé, ells tenen les seves cicles, no ens volen deixar votar, no volen, i a més avui encara molt més trista, no pel que ha passat amb el Junts pel Sí i amb el govern, sinó molt trista perquè ahir el Sánchez, que també semblava el Mirlo Blanco com el Zapatero i l'Iceta, ens diuen que allò que vam refrendar i que Catalunya és una nació, ja no. Només és una nació cultural. I una aspiració nacional. I que ara posen en la... no sé on, perquè l'Estatut no sé pas com s'ho farà, però bé, és igual, com que canvien la Constitució. Mireu, allà al Congreso dels Diputats canvien la Constitució en mitja hora. És a dir, aquest rei nostre, aquest rei, el primer rei aquest, que li va dir, me'n recordo que Tarradellas li va dir al rei, al Joan Carles I, si vols tenir mínim bon rotllo amb els catalans, no li posis Felipe en el teu fill, perquè això de Felipe a nosaltres ens sona fatal. Bé, doncs li va posar Felipe, d'acord? Doncs van canviar el primer rei pel segon i van canviar la Constitució en mitja hora, és a dir, amb lectura única i sense res. Imagineu vosaltres el que costa això, eh? Bé, no només van fer això, sinó que a més també van canviar la Constitució perquè els interessava també en una nit d'aquestes que devien anar a sopar. D'estiu. D'estiu. Suposo que devia ser la verbena. I van canviar, per tant, d'acord. Ara què estava explicant? Va, molt bé, doncs... Que els socialistes aneu més a l'esquerra. Volen... som una aspiració nacional. Vale, perdoneu. Bé, ja està. La Constitució. Ja està. Volia canviar la Constitució per dir que nosaltres, els catalans, ja no som una nació. És a dir, els que hem fet el tom i ens n'hem anat cap a l'Estat, perquè enrere ja no hi havia res més, ara reneguen de l'Estatut de Pasqual Maragall. Però és que de veritat que estic molt enfadada, perquè hem arribat, de veritat, amb un socialisme aquí a Catalunya absolutament residual, que s'ha convertit en PSOE i per tant no participaran en el referèndum i ens diran que nosaltres som uns poques vergonyes i tot allò que dit. Nosaltres els respectarem, insistiré jo perquè aniré a picar totes les portes de tots aquells companys que vaig tenir, que la gran majoria ja se n'han anat, però els que queden els aniré a buscar i els hi explicaré. I farem una cerveseta i els explicaré el perquè jo ho penso. Jo crec que m'escoltaran i que alguns, de veritat us ho dic, com molts alcaldes, ens deixaran votar. Però bé, el que farà el Partit Popular i Ciutadans ja ho sabeu, per tant no ho he de dir. I el que el faran els comuns, jo estic convençuda que tant l'alcaldessa de Barcelona com tota la resta de gent aniran a votar. És a dir, deixaran votar. Què passa que ells insisteixen en que aquest no és el referèndum que necessiten els catalans. No sé si vosaltres sabeu quin és el referèndum que plantegen, perquè estaria bé que ens plantegessin quin és el referèndum, perquè si ells tenen millor idea, potser sí que el que farem és fer un max-mix i fer allò que convé més al país, però no tenim ni idea quin és aquell referèndum. El que estic convençuda és que són persones que ens deixaran votar i que per tant deixaran exercir el dret a votar. Després ja veurem qui vota sí i qui no, però si més no, el que insistirem i que anirem a parlar amb ells totes les vegades que calgui és que sobretot deixin posar les urnes i deixin que vosaltres us planteu a davant de cada un dels llocs on aneu a votar per poder votar. Hi haurà una mica de tot, però el que ens toca a nosaltres ara, fixeu-vos, és que primer deien no votaran i ara diuen sí votaran, però serà una mobilització. Bé, doncs ara nosaltres hem de dir votarem i serà un referèndum vinculant. Estem una miqueta ja hem fet uns quants passes, per tant, falta molt poquet perquè s'ho creguin. I serà vinculant per lo que han explicat la Gabriela i l'Anna, i serà vinculant perquè molta gent anirà a votar i perquè no serà una mobilització i perquè d'aquí molt poc, a partir de Sant Jaume, us explicarem com és la llei de transitorietat i sabreu perfectament que les coses no les farem perquè sí, sinó que hi haurà un termini per parlar amb uns i amb els altres i perquè hi haurà un termini molt i molt llarg, o no, 6 mesos o el que calguin, per poder anar parlant amb tothom i poder anar construint la legalitat que nosaltres creiem. I insistim en que anirem a votar perquè les lleis es canvien. Sabeu que quan la gent protesta les lleis es canvien, no?
Si no, em sembla que continuaríem estant els negres en una banda i els blanquets en una altra, i continuarien estant la gent de la LGTBI encara pels carrers i amagant-se, però van sortir al carrer, van ser violents i es van canviar les lleis. És que les lleis es canvien. I dir-vos que nosaltres estem en el Parlament i la gent que no se sent ben tractada o que se sent expulsada de l'administració, que van a buscar remei pel seu problema i no el troben, perquè són problemes nous o afegits o que no estaven previstos, venen i nosaltres canviem les lleis per incorporar-los. I no tenim cap problema. I aquesta és la feina que fem diàriament. Diàriament, amb temes de salut, diabètics, gent celíacs, gent amb trastorns mentals duals molt complicats que no es veuen reflectits perquè aquella llei feta no sé quant temps no els representa. Doncs nosaltres la canviem perquè els representi. I qui diu això, diu en temes d'educació, qui diu això, diu en molts altres temes, molts. Per tant, les lleis estan per canviar. Nosaltres no estem fent res il·legal. No, perquè les lleis es canvien. Nosaltres volem votar per dignitat primer, perquè som lliures, i a més perquè no hi ha absolutament cap problema perquè les lleis es canvien. Totes les lleis es poden canviar, si no això seria... Bé, la senyora de la mesa em demana que calli i jo passo la paraula a la meva companya, la Gabriela Serra. No, és que si no, no callo, és veritat, té raó, eh? No, ara m'estava menjant. Gabriela, què significarà la llei del referèndum i com s'actuarà en cas que el TC la tombi? Estem parlant de que volem una consulta sèria, volem una consulta organitzada, volem una consulta on tot estigui com ha d'estar. Volem una consulta on la pregunta sigui claríssima. Volem una consulta que ens digui què passarà amb el resultat. Volem una consulta que garanteixi l'endemà, que garanteixi l'endemà del referèndum. Tot això es diu llei de referèndum. Una llei de referèndum és la llei que ens diu per què fem un referèndum, què volem amb el referèndum, quan el farem, com es farà, com s'organitzarà, quina serà la sindicatura electoral, com es conformaran les meses, qui haurà d'estar a les meses, etcètera, etcètera. I ens diu com es farà la consulta, què passarà l'endemà de la consulta depenent dels resultats que hi hagin, positius o negatius, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, la llei de referèndum no és més que la demostració palesa de que no anem a un no-UN, no anem a un no-consulta. Una consulta, vingui que el consultaré, no. Un referèndum és vingui a decidir. Aquí hi ha la petita diferència. Una consulta és això, és una... Ens diuen un sector de la dirigència de Podemos, no? Esto es una movilización ciudadana. Dice, mire, va a ser que no. Esto es un acto de decisión popular por... todas las movilizaciones ciudadanas previas que hemos tenido. Ya las hemos hecho. Ya las hemos hecho. Ahora lo que anem és a decidir. No és vingui que consulto. No, un quan vol una consulta se'n va al metge. Vagi a la consulta. Aquí no. Aquí venim a aprendre a fer un gest i un acte de decisió. Vol ser republicà, vol ser republicana, catalana i tal? Sí o no? Vols continuar sota la monarquia, el neoliberalisme, el patriarcat i tal? Sí o no? Cada allà, esperem que aquell dia tothom es llevi sensat. Això és la llei de referèndum. Fixeu-vos, hi ha una cosa molt bona, perquè com que no sé si us donaran la paraula i sé que sou molt mal pensats, ara diré el que molts esteu pensant, i moltes. Doncs si això és tan fàcil i hi ha tant independentistes, per què no vau fer una declaració unilateral d'independència l'endemà de les eleccions? Que tu pensaves? T'he vist la cara. Clar, doncs és molt fàcil. És molt fàcil, perquè en aquell moment vam tenir tots plegats prou seny per dir legalment tenim la majoria independentista i per tant legalment les lleis ens poden emparar perquè la majoria del Parlament som independentistes. Ara bé, home, però no em boicotegis. La majoria som independents, és veritat. Ara bé, per construir un país nou, per construir una república, per construir un país més just, més sobirà, més equitatiu,
més ecològic, en teníem prou amb aquella majoria? Per separar-nos i per trencar amb l'estat espanyol, en teníem prou amb aquella majoria? I vam dir, al tanto, tenim la legalitat, però volem augmentar la legitimitat. I la legitimitat és la que ens dona dir, malgrat tenim la majoria INDEPE per actuar de manera i sota l'àmbit independentista, volem fer una consulta clara, precisa i concisa. Perquè les eleccions anteriors que van donar la majoria independentista eren unes eleccions autonòmiques, tot i que les forces independentistes vam dir que era una consulta sobiranista, d'acord? Però no, eren unes eleccions autonòmiques. Ara el referèndum no són unes eleccions autonòmiques, és un acte de decisió sobre si volem o no volem construir un país nou. I aquí no hi ha dubte, aquí és igual que siguis del partit animalista, que no té res a veure amb el que diria ara, o del partit socialista, no s'ha d'unir, animalista és... no, del partit animalista, del partit socialista, d'Esquerra Republicana, de la CUP, de Cas Teva, aquí estem tots i totes cridats, gràcies a la llei de referèndum, tinguis l'inscripció ideològica, partidària o política que tinguis, a dir si tu vols construir o no un país nou. Això és la llei de referèndum. I aquí no hi ha enganys. Jo li recordaria a la Magda, no és la primera vegada que es desobeeix les directrius del Partit Socialista. En aquest país, en aquest nostre país que un dia serà república, no, aquí, de tot l'estat espanyol, Catalunya, Euskadi i Canàries vam guanyar el no a la OTAN. Van guanyar el no a pertànyer amb un bloc militar agressiu, un bloc militar que gasta diners, que gasta els nostres diners. Aquí ho van guanyar, ho van guanyar. A Catalunya es va guanyar. I es va guanyar perquè van votar molts socialistes, que van trencar la disciplina de vot, que van trencar el que deia Felipe González. Us en recordeu que el dia que li havien multiplicat les canes, que va sortir a televisió i ens va dir castíguenme en las elecciones, no me castiguen en el referèndum. Pumba. Pues van perdre el referèndum, el resta de l'Estat, de Catalunya el van guanyar. Van desobeir, llavors. No és ni més ni menys que el que diu la CUP Crida Constituent. Desobeïm a l'Estat espanyol. No li fem cas. Per què? Perquè fixeu-vos, ho ha dit abans l'Anna, ens parlen de legalitat. Ens parlen de legalitat. Vam tenir un estatut cuinat amb carinyo per un conjunt de forces. Referendat amb vot pel poble de Catalunya, aprovat pel Parlament espanyol, por el Senado espanyol i un tribunal constitucional de 12 persones, 4 triades pel Senat, 4 triades pel Parlament, 2 pel Poder Judicial i les altres 2 per aquí? 2 pel Poder Judicial? No. I 2 per no sé qui? O sigui... Aquests, pel Congrés, sí, aquests van tenir la decisió d'anul·lar la nostra proposta d'estatut. Qui té la legalitat? O sigui, que 12 senyors d'un tribunal constitucional poden fer una lectura d'una reforma d'un estatut, d'una proposta d'estatut que ha votat la majoria del poble català i la majoria dels representants polítics, no només d'aquest poble català, no només del Parlament català, sinó del Parlament i del Senat espanyol, i 12 galifardeus vestits amb toga que no els ha triat la ciutadania, que els han triat des del Senat, des del Poder Judicial, etcètera, etcètera, tenen el dret a dir que allò no s'hi val, que no hi juguen. Ens volen parlar de legalitat? Ens volen parlar de respecte a les lleis? Sabeu quantes lleis el Tribunal Constitucional ens ha denegat? La llei de pobresa energètica, la llei de l'habitatge, la llei d'igualtat home-dona, la d'impostos a les nuclears, les teniu a prop, eh? La d'impostos als beneficis bancaris. Ens ho ha tombat, ens ho ha tombat. Eren lleis aprovades pel Parlament català? I el Tribunal Constitucional decideix que la llei en defensa de l'habitatge digne no és constitucional,
que la llei contra la pobresa energètica no és constitucional, que posar impostos a les nuclears no és constitucional, que posar impostos als beneficis bancaris no és constitucional. Aquests són els que ens diuen que hem de respectar la legalitat? Aquests ens parlen de legalitat i de respecte a la democràcia? Quants van votar el canvi d'estatut, la reforma d'estatut? Centenars de milers? Centenars de milers? Milions, si comptem. A quants representen cada diputat i diputada catalana i a quants representen cada diputat espanyol? I qui ho va negar? 12 senyors amb toga. 12 senyors amb toga. Em sembla que no hi havia cap senyora, ho dic bé. Eren 7 pares de la Constitució, no hi havia cap mare, per sort, la culpa no és nostra, de la Constitució del 78, això s'ho van fer ells, i això també eren, són 12 senyors amb toga. Ho sento pels xicots, però la cosa és així. Sort que aquí som 3 dones, 4. Per tant, ara sí que n'hi ha, sí. Per tant, enteneu que quan ens parlen de legalitat i de legitimitat, diu, de què ens esteu parlant? Deia la companya l'Anna, no, sí, tu deies, diuen els socialistes, alguns socialistes, que som una nació cultural. Oh, aquí encara bo, aquí encara bo, encara és tolerat això. Heu llegit els llibres escolars com defineixen el franquisme? Un gobierno autoritario. Tu has estat en educació. Els llibres que estudien la nostra canalla, quan arriba el moment del franquisme, Franco, el franquismo, era un gobierno autoritario. El de Rajoy no, summament demòcrata, absolutament perfecte, no. Un gobierno autoritario. I com deia l'Anna, quan canvien la Constitució dintre de la Constitució, hasta la senyora Merkel, la coneixeu, no? Roseta, alemana, no? De la Troika. Hasta la senyora Merkel, que no té cap mena de dubte de ser ni d'esquerres, menys anticapitalista, menys antipatriarcal, menys antineoliberal, li ha recordat al senyor Rajoy el que ens deia l'Anna. Escolti'm, senyor Rajoy, el tema català, jo no vull parlar del problema català perquè els catalans no tenim problemes, tenim temes, tenim reivindicacions, no problemes. El tema català vostè l'ha de solucionar més enllà de la Constitució. Li ha de dir la senyora Merkel. I quan ho diu la Merkel, el Rajoy l'escolta, perquè com ens recordava ara la Magda, la senyora Merkel va ser la que va fer canviar la Constitució perquè la Constitució s'havia d'afegir la prioritat del pagament del deute que no a l'espesa pública, prioritzar el pagament del deute. I es va canviar la Constitució a un estiu calorós com aquest, sense consultar la ciutadania, cosa que no pot ser un referèndum que ha sigut aprovat per referèndum, i perquè van estar d'acord les majories de govern, i es va aprovar aquesta reforma constitucional sense que ningú se n'assabentés. Sense que ningú se n'assabentés. Aquests ens parlen a nosaltres de democràcia, de legalitat i de legitimitat? Pensem-ho, eh? No, només una cosa que per reforçar el tema del referèndum. Hi ha articles aquí a Catalunya que són il·legals i els mateixos a la resta de les comunitats autònomes són legals. Per tant, escolteu, és a dir, ens diuen, no, és que vosaltres teniu totes les raons per voler ser independents, però la raó no. Bueno, doncs mireu, escolteu, si això fins i tot nosaltres hem de ser diferents en alguns articles, que sapigueu també que l'Estatut d'Autonomia ara, avui, hi ha articles que no valen a Catalunya, però sí a la resta de totes les altres comunitats. Molt bé, doncs ara és moment d'iniciar el debat, per tant jo baixaré cap baix, vale? Perquè us hem dit al principi, no, vosaltres sí, sí, els deixem preguntar. Com us hem dit al principi, els protagonistes de qui sou altres, per tant, jo ara vindré aquí amb el micro i podeu començar a intervenir, a fer-los preguntes, reflexions, bé, que... molt bé. Sí. Queda bé? Doncs... 30, quasi. Home, on vas a parar? Podeu doncs fer intervencions, preguntes, dubtes, reflexions, aneu aixecant el braç i... Vale, vale.
aneu anant aixecant el braç i us aniran acostant al micro i aneu anant compartint tot el que vulgueu. Les difícils les contesta l'Anna Simó. No, ella que és la gran. Ah. Jo que sóc la gran. Per tu, eh? Mira, la pregunta és per tu. Veus? Que no, no. Fàcil, eh? Que és molt tard. No, no, és fotuda. Va. Jo em pregunto com a ciutadà, no tinc dubtes de que guanyarà el sí i de carrer, però bueno, és opinable. Però jo la pregunta és, al cap de les 48 hores famoses que ja es pot declarar la República Catalana, hi han fets, perquè la història ho marca a altres països, s'ha de prendre control del port, de l'aeroport i certes infraestructures. No tenim exèrcit, tots ho sabem, només tenim Mossos. Com s'han plantejat al Parlament què fer? Perquè podem anar allà a prendre possessió i ens pot estar esperant un escamot armat fins les dents, eh? Perquè, per cert, que no heu dit res, no sé per què, però hi ha unes quantes, no gaires, però unes quantes unitats, tancs i vehicles blindats amagadets per Lleida. Sí, sí. Clar, són tan llestos que no s'han adonat compte. Tancs no. No, no, sí. Vehicles blindats i algun tanc. Algun Leopard, sí. I són tan burros, tan rucs, que no s'han adonat que no ens cap servei d'intel·ligència. El Google Earth els ha descobert, des de l'espai. O sigui, estan retratats. Bueno, doncs vull que em contesteu, perquè clar, aquí sí que és un xoc de trens. En el moment d'anar a prendre el control del port o de l'aeroport, què fem? Molt bé. Ho situava la Magda abans, i penso que és important. La llei de transitorietat, que encara no està presentada en públic, perquè encara no ha fet 18 anys, això era molt, molt masclista, no? Però que es presentarà, òbviament, i s'aprovarà en el seu moment donat, és la llei, per això se'n diu de transitorietat, que precisament la seva pretensió, després explicaré per què dic pretensió, és regular tot el que és el marc jurídic institucional amb el que ens hem de moure i amb el que haurem de viure i fer la vida quotidiana i normal, des de la declaració d'independència fins a l'aprovació de la nova Constitució de la República Catalana. Aquest espai de temps, ara que ningú em pregunti quants mesos serà, i ara explicaré per què no puc dir quants mesos serà, aquest espai de temps hem d'estar regulats i hem d'estar organitzats. Aquesta llei, òbviament, aquesta llei de transitorietat, no s'ha fet sentats en una taula pensant a veure què ens agradaria, què no, què sí, no. És una llei que s'ha fet, recollint coses que ja existeixen, retallant coses, incorporant coses que ens han prohibit, perquè és una llei de transitorietat. No pot ser una llei que marqui, que defineixi ja el futur, perquè allò haurà de fer-ho la propera Constitució. Però al costat d'aquesta llei té que haver-hi un pla d'implementació d'aquesta transitorietat. I per tant, govern se li ha demanat, i jo vull pensar que ho està fent, se li ha demanat com apliquem aquesta llei, quins són els punts, les línies vermelles que hem d'entomar, quins són els perills que hem d'entomar, etc, etc. A mi el que menys em preocupa en aquest moment són els dos carros blindats que hi ha por ahí. Per què? Entre altres coses perquè la CUP va presentar una moció al Parlament que va ser acceptada amb els vots dels aquí presents de desmilitaritzem Catalunya, d'acord? I per tant, això ho desmilitaritzarem. Ara bé, hi ha una cosa que sí que té que quedar clara. La llibertat no és gratis, i tots els que esteu aquí ho sabeu. Vull dir, pensar, nosaltres tenim la llei de referèndum, tenim la llei de transitorietat, seran lleis que seran aprovades legalment i legítimament pel Parlament català, per la majoria independentista, i possiblement algun altre vot tindrem, possiblement algun més suelto. Ara bé, no podem dir i que ningú pensi que això ens llevarem membres d'una monarquia i ens llevarem a l'endemà ja republicans. De cor i de cap, sí, però la pràctica, construir la república costa. Per què? Perquè tot el que nosaltres farem serà il·legal cara a Espanya. Nosaltres tindrem la nostra legalitat, les nostres lleis, que com s'ha dit abans, són les que haurem de defensar, les que aplicarem i haurem de defensar. I possiblement haurem d'anar a l'aeroport. Això els hi tocarà als de Barcelona. Vosaltres us tocarà altra cosa que estigui més a prop. Potser us toca Vandellós, vosaltres. Que teniu aquí al costat. Ja ho veurem, m'explico. Ara bé, no hem de pensar, quan l'Anna ens deia no tenim por, vol dir que tenim tanta por que ho estem preveient, intentant preveure tot,
perquè això de no tenir por, i la CUP sabeu que ho diem, i tenim una sabarreta que diu sense por, vol dir que amb seny i amb coratge el que anem a fer és tan gros i té tants problemes que qui no tingui por vol dir que és un eixelebrat. Ara bé, la por la pots traduir amb immobilització, amb que ell et mengi i et mossegui, o la pots traduir amb som-hi, endavant, sé tot el que pot passar, per això ens estem dotant de lleis, per això ens hem donat de mecanismes, per això ens estem dotant d'organització, de mobilització, perquè precisament perquè sabem que no serà fàcil, perquè la llibertat no és gratis, ho hem de fer-ho convençuts, organitzats, ordenats, pacíficament, organitzadament i tirar endavant. Perquè així serà. Europa i el món estan esperant a veure què fa el poble català. Ningú ens reconeixerà abans de que nosaltres fem el pas, perquè mai s'ha fet, perquè mai s'ha fet, ni els irlandesos, ni els canadencs, ni tots els que posem d'exemple de la resta del món, mai ningú els ha reconegut abans de fer les passes. S'han de fer les passes. Aquesta famosa comissió de Venècia, que us sona, no? Perquè tothom diu la comissió de Venècia, ningú sap el que vol dir, però és igual. La comissió de Venècia, la comissió, com el coco, el lobo, la comissió de Venècia. Bueno, la comissió de Venècia té unes normes i un estatut de normes bàsiques, que és el que abans ens deia l'Anna, de que diu com s'ha de fer un referèndum perquè pugui ser tingut en compte. I ha de ser ordenat, ha de ser legalitzat, ha de ser embolcallat per unes normatives i uns criteris clars, ha de ser pacífic, ha de ser majoritari, tal. Molt bé, com que el nostre referèndum serà així, algú ens reconeixerà. Perquè penseu una cosa, Europa està ple de nacions sense estat com la nostra. No som els únics, no som l'única nació d'Europa que no té estat. Heu sentit parlar mai dels cossos? Heu sentit parlar mai dels bretons i les bretones de la Bretanya? Heu sentit mai parlar del nord d'Itàlia? Heu sentit mai parlar de Baviera? Vull dir que Europa està plena, com que és una Europa fictícia i les fronteres són fictícies, és una Europa que està plena de nacions sense estat. I per tant hi ha molts estats que els hi fa una mica de xirimiri que nosaltres ens hi posem. Per què? Perquè som un exemple, podem ser un exemple de com les coses es fan ben fetes, amb calma, tranquil·lament, però amb decisió, i precisament perquè tenim por, amb coratge, amb decisió i amb energia, per nosaltres dominar la por i no la por que ens domini nosaltres. Això se'n diu tenir seny a Catalunya. A veure, jo no, només us vull... Jo, com que soc del Comú de Lleida, m'ha semblat que parlàveu del comú i jo la sensació que tinc és que la majoria de gent dels comuns, els militants, votaran que sí. Per tant, no tingueu por. Que, No, jo, quan a mi m'ha preguntat, jo he dit que segur que tots anirien a votar, perquè sou persones demòcrates i teniu molt clar que el que ja no és. Sí. Estava convençuda. El que sí és que hi ha gent que no ho veu molt clar, però hi ha gent que sí, i que molts de vosaltres teniu claríssim que s'ha de fer i votar sí, per descomptat, Comptem amb vosaltres, I per dir que jo, quan era jove, vaig ser socialista, inclús vaig anar a les primeres eleccions, estava a la llista, com a dona, per fer bonic, que anava a l'última. Vull dir, no, ja sabíem que no havia de sortir. Però ara, quan penso en els socialistes, me fan pena. Així, millor que diguem perquè jo penso que esquerres no ho són de res. Més que d'esquerres... I també tinc amics que són socialistes, però quasi em fa vergonya dir que ho he sigut, mira. No, jo no, jo penso que ho som igualment i continuem sent-ho. El valor i el sentiment de conviure i dels valors socialistes els tenim, aquests no ens els trauran ningú. Sí, però els valors no serveixen de res si no es posen en pràctica. Sí, però per això nosaltres els posem en pràctica donant suport en l'actualitat i no en un partit que està representant en aquest moment, em sembla que moltes dècades enrere. I per això hi som, per tant, encantada. Només volia defensar això. I el de la il·legalitat pensava també, un partit com el PP, que ha sigut sempre majoria usant diners robats, quina legitimitat té per voler manar... I això no es diu, no se sol dir que és il·legítim que ells tinguin majoria de vots, perquè totes les... Dissortadament no és... Però la gent els vota, Aquestes... Bueno, haurem d'explicar-ho millor. El vot popular, precisament. Els mítings... tan famosos, mare. Algú més que vulgui intervenir?
compartir dubtes. Mentre us ho penseu, jo ara pensava amb la... Penseu-vos-ho, perquè heu de parlar vosaltres, però ara pensava en el tema de la Comissió de Venècia, que fins i tot hem pensat que Europa haurà de fer una comissió, que s'haurà, que es dirà Comissió Catalunya o Comissió Barcelona, per això que ha dit ella. És a dir, ara s'haurà de pensar a Europa que el que està passant aquí a Catalunya es pot repetir a molts altres llocs. I per tant hauran de començar una altra vegada a mirar què vol dir autodeterminació dels pobles, que tots els pobles, perquè hauran de dir, perquè són demòcrates, també tindran la llibertat de poder-ho ser, i per això us recordava jo el tema de l'euroregió, de construir una Europa diferent de l'establerta en aquest moment. I per tant, que siguin les euroregions, les persones que s'entenen i que tenen el mateix, les mateixes inquietuds o fins i tot les mateixes maneres de pensar i de fer, que no siguin únic exclusivament país-país, sinó dibuixar-ho d'una altra manera. Bé, nosaltres, si més no, els hi donem idees, perquè vegin que no poden continuar situats en una cotilla, tampoc, els europeus. Ara faig una pregunta a la d'Esquerra Republicana. Sou anticapitalistes, vosaltres? Hi ha de tot. És a dir, la nostra... Jo ja ho sé que sou dels de la CUP, perquè us vaig votar. Esquerra Republicana... Abans de ser del Comú us vaig votar. Esquerra Republicana no és anticapitalista. No ho és, no ho som. Doncs pues ho hauríeu de ser, perquè... No. A sobre! Ara ens diu com hem de ser Esquerra Republicana. Perquè aquest món no té solució si no se'n va tot aquesta... aquest amor als diners, aquest amor als diners que té el capitalisme, això és, no es pot arreglar. Vull dir, si fem una nova Constitució i hi ha gent capitalista, malament. Ja està, doncs precisament estem fent un país nou, diferent, i com mai no havíem somiat molta gent, perquè hi ha capitalistes i anticapitalistes. Perquè hi ha gent molt diferent i molt diversa. Calli vostè un moment. Que votarem en un referèndum independentment del model econòmic, social, de país que volem. I després, entre tots, ja farem un país a la mida del que consensuem entre tots. Però canviar l'ideari d'Esquerra Republicana és molt fàcil. Entre vostè Esquerra, amb milers i milers i milers de militants. Fem un congrés d'assemblea, que això en sabem. Molt. I es canvia. Mire, això va passar l'any 89. Esquerra Republicana no era independentista. Van entrar una pila de gent, es va fer el Congrés de Lleida, van entrar gent que va decidir que el país, que el partit havia de ser independentista. I a l'any 91 ho va ser. Estatuts canviats. Ja està. Per tant, benvinguda Esquerra Republicana, vostè i tota una bona colla de comuns per tornar-nos anticapitalistes si tenen la majoria. Després quedem a fora i li explico jo el perquè hauria de venir amb nosaltres, també. Sortirem amb uns quants militants més, no està malament, això. Llavors potser jo m'ho repenso de ser d'Esquerra Republicana, però vaja. La sessió d'inscripcions és a la sortida a mà dreta. No hi ha ningú més que vulgui participar, preguntar... No, esteu convençuts tots ja, no? Dubtes... Diuen que la república és femenina, La república, la llibertat, la independència, la sobirania, ens ha fallat el referèndum. Però tot el que més, per el que serveix el referèndum, és femení. Però urna la llibertat, la sobirania, però el referèndum... Urna, gènere i sexe. El referèndum... Ja no vull complicar la vida. És que aquests de la CUP acostumen a fer una barreja. I vostè no torni a dir quan era més jove. Perquè vostè, dels aquí presents, és la que té més joventut acumulada. Toma, ja. No, sí, avui aquí farem una comèdia de tresillo, farem aquí. No, sabem que cada vegada que anem amb la senyora Gabriela Serra, n'hi ha uns quants que quedem una miqueta avall. Però, bueno, un aplaudiment aquí per la senyora Gabriela. Però què dius, això? Perquè tu tens una paraula última. Ah, digue'l tu. No, la tens tu. Bueno, faig... Faig una reflexió, pregunta, també. Avui al matí, per exemple, estava... Hem parlat una miqueta de Podemos, hem parlat molt poc i tal, hem parlat més dels comuns, però avui al matí, per exemple, el Boycott, el grup de rock Boycott, allà baix a Montblanc, ha presentat un videoclip sobre la batalla de Jarama, molt, bueno, podríem dir una miqueta, entre una miqueta i molt desconeguda per nosaltres, ja que tenim la batalla de l'Ebre com a referència a la Guerra Civil, i bé...
entraven molt amb els valors de la república i jo em pregunto, dius, ostres, precisament el que estem defensant nosaltres també són molts dels valors que tenia la república espanyola i què fan les esquerres castellanes, bueno, les esquerres de la resta dels pobles del Reino d'Espanya, què fan? Perquè ens trobem, per exemple, el SAT, que està, que està apretant, ens trobem moltes esquerres castellanes de, que sí que ens acompanyen, però izquierda castellana ens dona suport. Ens dona suport, però per exemple, no trobes Podemos que entra dintre aquest núvol que dius, ostres, què feu? Ja s'ho faran. Però sobretot és individualment, eh? El que rebem són moltíssims missatges de persones individuals que no pertanyen o que tenen ganes de desobeir en el seu país, en el seu partit, exactament i únic exclusivament per al tema de Catalunya. I rebem en aquest moment molts suports de gent individual. És veritat que ens falta i trobem a faltar els intel·lectuals i la gent amb més republicana i que també va lluitar contra el franquisme i que sempre també pensen com nosaltres i també molts republicans que aixequin la veu. Això ho trobem a faltar. Potser haurem d'anar també a explicar-ho, així com ho hem explicat avui, que molt seriosament, però també amb una mica de distensió, el que volem fer i potser en la proximitat podrem arribar en els cors de moltes altres persones i potser el que reben allà a través dels mitjans de comunicació no és exactament el que nosaltres voldríem comunicar, però potser sí que hauríem de fer-ho. Jo, perdó, jo no ho faria. I també com a persona que vaig anar a presentar l'Estatut a Madrid, al Círculo de Bellas Artes, i pensant que hi hauria molts intel·lectuals i molta gent de l'esquerra revolucionària, de l'esquerra que volia canviar les coses, i l'única persona representativa que va venir va ser Santiago Carrillo, al Círculo de Bellas Artes. No hi havia ningú més, ningú més, ni actors, ni actrius, ni cantants, ni escriptors, ni escriptores, ningú. I estàvem parlant de la reforma d'un estatut. Aleshores, el Pasqual es va entestar que havíem d'anar a explicar per tot Espanya el que volíem fer. Com que ell ho volia fer, li vam dir, fes-ho, però te'n cansaràs aviat. I jo crec que això ja ho vam fer. Que ara hem de basar-nos en nosaltres, en les nostres forces, a explicar-nos a través dels mitjans de comunicació allà on ens deixin sentir fora d'aquí, però jo crec que el moment d'explicar-nos per agafar còmplices, doncs ja ha passat. Potser sí, el que passa... Jo ho veig així, a fora del Catalunya, eh? Segurament, I dels països catalans. Segurament, ja ho va fer en Pasqual, que també devia estar cansat, no? Però deixeu-m'ho dir, és que... Ja us he dit, no podem parlar d'Espanya, sinó de l'estat espanyol. I jo insisteixo que hi ha moltes persones d'Espanya que estan d'acord amb nosaltres i que van lluitar contra el franquisme i que continuen volent la seva llibertat i que, per tant, no sé si ben explicat o com, segur que si els hi passés amb ells, fins i tot en el País Basc, cada vegada ara, bueno, al principi s'han retirat una miqueta, ara sembla que hi tornen, no? Ens han d'entendre, si més no entendre, i respectar el que nosaltres creiem com a societat que hem de fer. Per això deia molt Reino d'Espanya i no Espanya, perquè s'entengui que és l'estat en si, l'institució. Però llavors una segona reflexió és dir, ostres, si tant es vol canviar, jo trobo que l'oportunitat aquesta d'aquí que tenim aquí, que volem canviar, que volem posar tots aquests valors republicans i progressistes, ostres, és que és una oportunitat d'or perquè canvi al final també. Aquells allí han de canviar per força. Si nosaltres marxem, jo crec que es veuran forçats a fer un potser més canvi que aquí, tant social, polític i econòmic. Si nosaltres marxem. Si nosaltres marxem. Bé, doncs una altra raó. Bé, al fil del que deia l'Anna Simó, jo penso que fora s'han fet molts esforços pedagògics i que hauran caigut en terra més o menys abonada i tenen el resultat que veiem, que és el de la incomprensió. El que no sé... és la manera com podem arribar a molta gent encara d'aquí. Avui, si féssim un anàlisi sociològic del que hi ha aquí, som una gent determinada, aquí es coneixem tots, però el poble és més gran. Hi ha un sector que no se sent concernit. Que hem sigut companys, a lo millor, a les associacions de veïns, a les associacions de pares, i amb això s'hi posen de cul. Però per por? Quin és l'assentiment? No ho sé. Però quin és l'assentiment que No, perquè tenen una altra descripció sentimental, perquè creuen que això no acaba d'anar amb ells i tal. I aquests sí que m'ho fan falta. No sé com se pot fer entendre que una república serà més plausible als seus interessos, perquè pertanyen, en general, a sectors econòmics
que ho necessiten tot ja a vegades, però insisteixen en la seva adscripció sentimental, ideològica, amb l'espanyolisme. Allà, tant me fot, perquè si som forts aquí, és nostre això, però aquesta gent mos fan falta. I no sé, i parlo des d'haver fet enquestes i haver penjat pancartes i haver fet tot el que bonament, tot no, però bona part del que bonament se pot fer. Però aquests, avui, aquí, no n'hi ha ni un. Ni un. I són la meitat del cens de l'Espluga, o el 40%. Bé, dic que no n'hi ha ni un i no em giro enrere, no sé, no? Però ja s'entenem. Aquests no se senten concernits. Miri, jo sóc ciutadana d'una ciutat que es diu Santa Coloma de Gramenet. Suposo que li sona. Ser independentista a Santa Coloma de Gramenet té un plus. Amb això ja ens ho donaran, però té un plus. I ahir a Santa Coloma de Gramenet, a les 7 de la tarda, estàvem davant de l'Ajuntament, que és socialista, de la senyora alcaldessa és la Núria Parlon, demanant i exigint que el dia 1 s'obrin les escoles dels nostres fills i es posin les urnes. Òbviament, els que estàvem allà no érem tota la ciutadania, però n'érem uns quants, n'érem uns quants. Tinc que dir que moltes forces, algunes forces polítiques i l'ANC, ANC a Santa Coloma, des de fa molts anys fa molta feina. I per tant, a la gent que no se'ns acosta és perquè el sistema i l'estat espanyol i els mitjans de comunicació i el Rajoy i Maria Santíssima, no, aparquem-la, els han convençut de que el tema nacional català és un tema de la burgesia catalana, és un tema de la saga dels Pujols, que després resulta que també en tenim aquí de corruptes, que el nacionalisme català és un tema de que ens creiem que som millors, que l'independentisme català el que vol és que tots se'n tornin a casa seva, etc, etc, etc. Perquè dona la casualitat que quan parlem d'aquest percentatge de gent que no està aquí, normalment solem parlar de persones nouvingudes fa 40 anys enrere, persones, per tant, que es van veure expulsades de la seva terra per lo mateix que nosaltres buscàvem a la nostra, pa, treball i llibertat, m'explico. I per tant, estem parlant d'un sector de personal, de gent, de companys i companyes, que durant molt de temps s'han sentit, no han vingut perquè han volgut, han vingut perquè no tenien més remei. Quan nosaltres parlem de la república, hem de parlar d'una república que té tres grans eixos bàsics, no la igualtat, la fraternitat i la llibertat, que això queda molt bé, i està molt bé. I afegirem el feminisme també, eh? Llibertat, fraternitat, igual, i feminisme. Sinó perquè volem un país que sigui més just, un país que redistribueixi millor la riquesa, un país que no permeti que els bancs desnonin a la gent, un país que no permeti, i ara ho hem aprovat al Parlament, la renda garantida de ciutadania, que no hi hagi ningú que no es pugui escalfar perquè no pot pagar la llum, que no hi hagi ningú que tingui... Això és el que hem d'explicar a la nostra gent. Quan jo la gent de Santa Coloma, i qui diu de Santa Coloma, diem d'Hospitalet, els hi diem, per què ens han prohibit la llei de pobresa energètica? Perquè la llei de pobresa energètica beneficiava a l'oligarquia i a l'alta burgesia catalana? Per què ens han prohibit la llei de l'habitatge? Perquè la llei de l'habitatge beneficiava a l'oligarquia i a la gran burgesia catalana? Per què ens han prohibit els impostos sobre els beneficis bancaris? Perquè aquest perjudicava a l'oligarquia i a la alta burgesia catalana. I això que ho ha fet? Ho ha fet el Tribunal Constitucional. No ho ha fet el Parlament de Catalunya. No ho han fet les forces del Parlament de Catalunya. Qui ens ha prohibit i qui ens prohibirà l'aplicació de la llei contra els judicis i les repressions franquistes? El Tribunal Constitucional. Ja ho sabem que ens ho prohibirà, perquè hem anat molt més enllà de la seva llei, que és petita, cutre i encongida. Això és el que hem d'explicar. Vull dir, no parlem d'una utopia, ni hem de parlar de la realitat. I això és el que hem d'anar a dir. Clar. Parla dels mitjans i de la campanya que farà, dels mitjans que farà. He de pensar que
a mesura que ens anem acostant al referèndum, la gent també acabarà agafant consciència que això va de debò i que hi estan concernits i que poden tenir tres actituds. Anar a votar per anar a votar que sí, per aquestes raons que deia la Gabriela i que entre tots els hi explicarem, la gent, els nostres veïns, clar, jo també, jo visc a l'Hospitalet de Llobregat, allà hi ha 4 regidors independentistes de 27. I alta oligarquia. Bueno, clar, i hi ha una feinada a fer, però els meus veïns ja en parlem, sense fer allò fer-te pesat, perquè tampoc no es tracta de que els avorreixis de la vida. A mesura que es vagi acostant el moment, aniran prenent decisions, si veuen que això va de debò, i que sabran que si no volen que siguem independents, el que hem de fer és anar a votar que no. Però que ningú no haurà de renunciar ni al que sent, ni als seus vincles familiars o d'amistat, ni tan sols a la nacionalitat espanyola. Perquè la República Catalana, vaja, si depèn dels que som aquí, no farà que la ciutadania d'aquest país hagi de renunciar a la nacionalitat espanyola si no vol. Ni a la llengua. Ni a la llengua espanyola si no vol. I l'estat espanyol no pot arrabassar la nacionalitat espanyola amb un ciutadà. Jo potser decideixo que vull deixar de ser espanyola i dic jo ja no vull ser espanyola, evidentment, perquè si no estaré fent el mec. Però hi haurà persones que diran no, jo vull mantenir la doble nacionalitat. I ja està, i la podran mantenir, ho podran fer perfectament. I tot això s'ha de poder explicar. Però jo crec que a mesura que ens anem acostant, es trobaran que han de prendre decisions. I a veure, una cosa, les eleccions al Parlament de Catalunya van ser les més participatives, les del 27 de setembre, de totes les eleccions al Parlament de Catalunya que hi ha hagut. Gairebé un 80% de participació. No, sempre havien estat les eleccions al Parlament de Catalunya les de més baixa participació de totes les eleccions, locals i espanyoles, i bueno, les europees menys a banda. Per tant, jo crec que es pot donar també un efecte de mobilització que ja veurem fins a quin punt. No hem de tenir por d'això. El que hem de fer és no badar en els 15 dies previs al 1 d'octubre, que seran els 15 dies de campanya, i fer molta campanya, perquè jo crec que allà podrem guanyar molta participació. I si pot ser vots a favor del referèndum, del sí, perdó, millor. I sobretot amb què no són els espanyols, és que és un estat i per tant un govern, qui està perjudicant, i que és l'estructura, sigui del color que sigui, qui vol una Espanya grande i libre. Però jo també he vist que en un municipi on hi ha moltíssima immigració van venir moltíssima gent d'Andalusia a instal·lar-se, perquè he vist que Roses en un espai on molt turístic, i que la gent, però ja és la tercera generació. Per tant, els avis, els pares i aquests fills que ja viuen aquí i que tenen molt clar que estan aquí, que continuen estimant el seu lloc i tot, veuen que les coses han de canviar. I ells mateixos els hi diuen, escolteu, vosaltres veuen aquí ajudar a crear un país, perquè allà no n'hi havia. Consolidem-nos i després ajudem a l'altra gent. Però si no consolidem aquest, és impossible que nosaltres puguem ajudar ningú. Impossible, perquè estem lligats de peu i mans. Per tant, Jo sobretot amb la gent jove i amb la gent que en aquest moment ja ha nascut aquí, però que se sent també d'un alt... Jo parlo francès i sóc francòfona perquè em va tocar des que era petita, i per tant estimo igual la llengua francesa que la catalana i que la castellana, i sé absolutament tota la cultura. He de renunciar? Perquè vull ser independent? Perquè vull que el meu país tingui totes les competències? Perquè vull que el meu país se'n surti? He de renunciar a l'estimació per la resta? No. El que passa que és veritat que la dreta insisteix en tocar la llaga, vosaltres odieu els espanyols i el que voleu és... No, el sentiment, com ha dit la Gabriela, no es toca, i l'estimació no es toca, és universal. No odiem a ningú, sinó que el que volem és créixer per ajudar la resta de la gent. La campanya... Quan comença la campanya electoral, en quins mitjans té pensat fer-lo? El govern. Seran només les televisions catalanes o hi ha previst pues, Tele3 o Tele4 o Tele5 o el que sigui? Perquè... Bueno, no, no, però no ho sé jo, però aviam, mire, hi ha molta gent, és que un té de reconèixer el que passa a Catalunya, no? Hi ha molta gent en moltes d'aquestes ciutats, jo Vic aquí a 9 quilòmetres i som 54 veïns, no crec que es vegi gaire aquestes que anomeno, però hi ha moltes altres municipis catalans que hi ha una majoria de gent que veu les televisions que veu.
I tots ho sabem, que en les televisions que molta gent veu, el nostre referèndum i el nostre país es presenta a través d'aquesta òptica. Faran el possible per ningunejar-nos. Faran el possible, perquè ja ho estan fent ara, dir a Catalunya no passa nada. No passa nada. Doncs això, aquí us necessitem també a vosaltres. Nosaltres, a partir del dia 19, que començarem a explicar la llei del referèndum, no anirem a dormir cap dia a casa. Perquè el que volem és que... Jo, com que em deixen viure a Barcelona de dilluns a divendres, ja em diuen que no cal que hi vagi el cap de setmana. Però, de la mateixa manera que nosaltres us explicarem què és la llei del referèndum i què és la llei de transitorietat, ens haureu d'ajudar a anar explicant un a un. Veieu que ara fa... hi ha una pel·lícula que es diu Les cloaques de l'Estat, no? És així? Bé, doncs, d'interior. Mireu-les, mireu-les si podeu. Ara, és veritat... Dimarts a TV3, el dia 18, a TV3, fan, escolteu, graveu-la, perquè les televisions no les passaran. I per tant nosaltres les hem de passar perquè els joves utilitzen el YouTube, perquè la gent jove utilitza l'Instagram o el Facebook o el Twitter, és igual. Però s'ha de veure, perquè només veient això, i ara li dic una cosa, el senyor Albano Dante Fachín, que era molt reticent a tot plegat, quan va començar a sentir el que es deien a la comissió de l'Operació Catalunya, va canviar d'opinió en un moment, perquè va dir, fins aquí hem arribat. És a dir, això que m'esteu explicant no ho sabia. I quan va veure que no ho explicàvem nosaltres, sinó que ho explicàvem periodistes i que ho explicava gent que no tenia res a veure amb la independència, va dir, això no pot ser. Doncs, com aquesta pel·lícula que no passarà a l'alta televisió, nosaltres som molts més. I per tant farem el possible per anar-hi, perquè trucarem a totes les televisions. Però gravem-les, fem-lo passar, anem fent el que puguem. I sobretot, insisteixo en que sou vosaltres, i us passem el testimoni. Vosaltres utilitzeu-ho com pugueu, com pugueu. Però el testimoni us el passem perquè ens dongueu també un cop de mà a poder que la gent, com més empoderada sigui, com més sàpiga, més clarament tindrà a votar, si vol votar sí o no, però com a mínim amb tot el coneixement de causa. I Esquerra vam optar, ens vam plantejar molt quin perfil de persones anaven a les llistes del Congrés de Diputats i quina seria la nostra, el nostre objectiu. Evidentment no anàvem a reformar Espanya amb un programa electoral sectorial, anàvem a fer agitació i propaganda i vam posar-hi persones molt plurals, persones molt diferents. Allò l'utilitzem com un altaveu, perquè si no, Telecinco, La 1, Antena 3, La Sexta, res de res. Almenys Esquerra Republicana va optar per això. Hi ha molt espanyol que sap qui és el Rufián, perquè l'ha vist a Telecinco, a La 1, i aquest va ser l'objectiu. I en Joan, i l'Anna Tardà, i l'Anna Surra, i l'Ester Capella, clar, van pensar, és l'única manera de treure una mica el cap. I jo crec que Déu-n'hi-do. Doncs això, hem d'utilitzar tots els instruments que tenim a l'abast i el que deia ella és el més potent, evidentment, però no podem oblidar que estem en una societat de la informació i que això també cal. Aquí quina hora sopeu? Hola. Perquè diu que vol que la convideu a sopar. No. Una pregunteta. El Josep Maria Mercader ha tret un tema fent una llambregada a la gent que hi ha aquí, que és un dels temes importants. Jo en plantejo un altre, sobre una paraula que em penso que ha estat en boca de totes tres, que és la paraula por. La por que tenen aquella gent que esperen el dia 30 o 31 de cada mes, amb candeletes, perquè el banc, per no tenir, no hi tenen ni números vermells. Per tant, com animeu amb aquesta gent a que facin el que tots volem que facin? És a dir, de moment la renda garantida està aprovada per un Parlament i per tant estem posant a davant de tota la ciutadania una eina per intentar erradicar la pobresa i que tothom tingui un mínim per poder viure amb dignitat. A part de moltes de les coses que estem fent, haurem de fer moltes més. Si parla de les pensions... I això ho ha fet un Parlament que té una majoria molt i molt i molt diferent del Congrés espanyol, on tant la renda garantida de ciutadania, que ara es veurà, s'ha de veure d'aquí un temps al Congrés de Diputats, ja veureu què passa, com l'anul·lació dels judicis franquistes, per una altra banda, això és impossible de pensar.
en el Congrés dels Diputats, malgrat que el PP està en minoria. D'acord? Aquest és un motiu, és a dir, sociològic, políticament, aquest país també és diferent. I aquest país és el que ha aconseguit, sent una autonomia, tenir una renda garantida a ciutadania i aprovar lleis que l'Estat espanyol no tenen. Per tant, el futur, independentment, perquè hi ha una majoria molt transversal des d'aquest punt de vista, perquè l'ha votat el PDeCAT, Esquerra, Independents, la CUP, Catalunya Sí que es Pot, el PSC, em refereixo a les lleis sobre l'habitatge, pobresa energètica, i aquesta és una de les raons. L'altra és donar-los la seguretat que no perdran el poc que tinguin, perquè hi ha gent que fins i tot té por d'això amb el referèndum i la independència. No, jo no parlo de que perdin el poc que tenen. No, ja ho he entès, dels que no tenen res. Però també hi ha gent que tenen poc, o tal, i que tenen por d'un corralito, d'un no sé què, és donar-los tranquil·litat i anar explicant entre tots plegats. I això hi ha interlocutors que poden ser més creïbles per a determinades persones que d'altres. Per això és bo que siguem plurals i que puguem explicar cadascú a la nostra manera a tothom. Jo ara li he exposat dues o tres qüestions, però estic convençuda que a vostè se li acuden moltes altres i potser més eficaces que les que jo he plantejat. I això és el que hem de fer. No utilitzant les necessitats d'aquesta gent, no. Fent-los veure que les seves necessitats no les resoldran amb un estat que té, que per pagar el seu deute necessitaria que tots els ingressos que té aquest estat durant un any els posés a pagar deute, que no pagués funcionaris, que no, és a dir, que és tan bèstia el deute que té i que la guardiola de les pensions està tan delmada que no tenen opció, que no tenen un estat que els pugui ajudar. Si no ens el fem, per exemple. I que l'Estat català tindrà possibilitats, moltes, més. Perquè a més hi haurà voluntat de fer-ho, com hem demostrat ja al final del règim autonòmic a Catalunya. Però ho podem expressar de moltes maneres. Jo voldria que sapiguéssiu que tots els dubtes que tingueu, que totes les preguntes que vulgueu fer, les feu, o a través de la gent del vostre municipi, o venint a parlar amb nosaltres, o reclamant explicacions. El dia 1 d'octubre heu de tenir totes les explicacions i sobre les explicacions votar sí o no segons el que vosaltres creieu. No us deixeu passar ni una, teniu correus electrònics, els diputats comencem ja a treballar i a treballar i tenim una xarxa tremenda de gent des de l'ANC, des d'Òmnium i des dels partits polítics que us contestarem totes les preguntes. Si no les sabem nosaltres, les sabrà el Germà Bel o les sabrà l'Oriol Amat o les sabrà l'Oriol Junqueras o les sabrà el Shakir El Homrani. Totes les preguntes. O l'Anna Gabriel, perdona que m'he deixat uns quants, però bé, ells també ho saben tot. Però no, de veritat, el tema de les pensions està molt més que parlar. Només heu de dir que les pensions que reben avui els nostres avis i àvies són perquè nosaltres, els que en aquest moment estem cotitzant, les paguem. No hi ha una guardiola que ens estem patejant, no hi ha una guardiola que posa generació del 63 o del 64, no. S'està patejant a l'Estat espanyol tots els diners, però els que cobren ara és amb els que treballem. I a Catalunya hi ha molta més persones que treballen que la resta d'Espanya. Per tant, les pensions d'ara i d'aquí molts anys estan garantides. Garantides. I per tant, sisplau, tothom que tingui dubte, tothom, ens posem a la vostra disposició. No costa. Correus electrònics, YouTubes, el que vulgueu, us donarem les explicacions que nosaltres creiem que són les més neutres. Després vosaltres decidireu. No aneu a votar amb ni un sol dubte. Aquí les tres a la vostra disposició. Mireu, bàsicament una raó molt, perdó, molt simple i molt bàsica. No som una colla d'energúmens i energúmenes que tenim una dèria i que peti qui peti la volem dur a bon port, patant-nos el que sigui. Si hi hagués un mínim risc per la seguretat, l'estabilitat, el benestar de la gent d'aquest país, no moríem un dit, per dir-ho d'alguna manera. El que sabem és que precisament el que anem és a guanyar-hi la gent d'aquest país, si no, no ho faríem. Per tant, també s'ha de tenir la tranquil·litat que hi hem pensat i molt, i que sabem que l'Estat català tindrà superàvit, diguem-ne, de moltes coses,
que haurem de reinvertir en la població d'aquest país, que per tant serà un estat solvent, d'acord? I que la gent no haurà de patir, que pensem en moltes de les contingències que hi pot haver. Crec que, com que jugaran amb la por, aquesta ha de ser la nostra fortalesa. I la confiança que no som una colla de descerebrats, diguem-ne, no? Tots plegats. De totes maneres, fora bo... Fora bo tenir clar dues coses des d'aquest punt de vista econòmic. La gent cobrarà les pensions. L'estat espanyol té l'obligació de pagar les pensions dels que avui dia són pensionistes. Aquí a l'estat espanyol, no cal anar a l'estat espanyol, a casa nostra tenim gent que està cobrant pensions d'Alemanya, de Suïssa, de França, dels països on va haver d'immigrar per guanyar-se la vida. Per tant, no és un problema d'acte de voluntat de l'estat espanyol que no vulgui pagar les pensions dels catalans i les catalanes. És que l'estat espanyol, amb la línia que va, no podrà pagar les pensions de cap ciutadà ni ciutadana de l'estat espanyol, perquè s'ha menjat els diners. Què vull dir amb això? Vull dir que si hi ha alguna possibilitat real, real, i aquesta, això que diem amb insistència, no hi ha estat independent sense un estat social, això és una veritat que estem dient. I l'única manera que la gent més desfavorida, la gent a la que ha afectat més la crisi, la gent que ha sigut sempre, per raons diverses, per l'explotació, pel sistema, per una fiscalitat injusta, l'única manera que té de pensar que això és solucionable o té part de superació és pensant en un país nou i en un país on què? Pues en un país on gràcies a que serem independents podrem començar un procés constituent i podrem tenir una Constitució que no només ens digui a què tenim dret, sinó qui té l'obligació de complir els nostres drets. Perquè la Constitució espanyola diu que l'educació és obligatòria, el que no diu després és qui la paga. La Constitució espanyola ja diu que tens dret a la salut, però després el que no diu és qui la paga. M'explico? Diu que tens dret a la vivenda, però el que no diu és qui controlarà els preus de les vivendes. Enteneu? Per això hem de fer un procés constituent per tenir clar i català com els drets no només es reconeixen, sinó es fan complir. Perquè ningú ens ha de dir que tenim dret a la vida. L'altra cosa és que deixin morir de gana. Per tant, els drets, sense els deures d'alguns altres que et permetin fer els teus, exercir els teus drets, té poc sentit. I això és el que volem construir. Si continuem a Espanya, de continuar a Espanya, la sangria serà superior, perquè no va l'economia espanyola cap a millor, va cap a pitjor. I aleshores també haurem de tenir en compte, com deia la Magda, i aquí sí que vull treure el SAT, i aquí vull treure Andalusia, i aquí vull treure Extremadura, i aquí vull treure el resta de pobles de l'estat espanyol, hem de tenir clar que quan siguem una república independent tindrem prou per tenir una vida digna tots nosaltres i encara ens quedarà per donar un cop de mà a aquells que estiguin millor que nosaltres. Com hem fet sempre. Com hem fet sempre. Aquí hi ha algú que és de la meva edat o més. Qui va ajudar el Cerco de Madrid? Qui va ajudar els nostres republicans madrilenys i madrilenyes quan estaven cercats per les tropes franquistes? Qui es va treure la roba i el pa que aquí no teníem per enviar-ho cap als resistents republicans a Madrid? Catalunya. Qui ha estat ajudant i qui ha donat un cop de mà a tots els companys del SAT? Catalunya. Qui va donar suport al Sindicat Obrero del Campo, ja no al SAT, sinó al Sindicat Obrero del Campo, quan tenien les seves lluites? Des de Catalunya la van fer. Qui ha tingut i que ha lluitat sempre davant de les adversitats d'altres pobles? Catalunya. I si no ho hem fet més és perquè encara no tenim una bona fiscalitat. I si no ho hem fet més és perquè encara ens xupen excessivament des de Madrid. I si no ho hem fet més és perquè encara no tenim les riendes de la nostra fiscalitat i de la nostra economia. Per això volem una independència, per fer una sobirania econòmica que ens permeti dir que els nostres diners que vagin al SAT, al Sindicat Agrícola del Campo, andalús, i no a la condessa, a la duquesa d'Alba, que és on anava la subvenció que li donava l'estat espanyol.
amb els diners dels catalans finançàvem a la duquessa d'Alba. Doncs no, volem finançar els treballadors i les treballadores del camp, no a la duquessa d'Alba. Per això serem republicans, perquè los duques que s'eduquen juntos y solos no els hi calem. Sembla que ja no hi ha cap altra intervenció i a més a més ja és hora per anar a sopar, exacte. Moltes gràcies a tot el públic assistent per assistir a aquest debat organitzat per Som Espluga. Moltes gràcies Anna Simó, Magda Casamitjana, Gabriela Serra, ha estat un plaer i fins la propera, que vagi molt bé. Adéu.